Amb el pas dels anys, d'uns anys molt intensos, també hem fet que més enllà d'una relació política, també hi hagi una relació personal. A més, l'Oriol és una persona molt familiar, molt. I als estius, per exemple, era habitual que quedéssim una estona, havies de quedar, jo m'enduia els nens, i els nens es quedaven jugant sota la figuera i nosaltres fèiem la reunió que haguéssim de fer, sobretot aquest no, dissortadament, però l'anterior, que va ser l'estiu previ al referèndum, no? Va ser especialment intens i no vam marxar de vacances, no, però procuraves estar amb els nens, de manera que amb la família, de manera que moltes de les reunions eren a casa seva. Ho parlar en primera persona perquè estava allà amb l'Oriol. El 20 de setembre, per exemple, ens hem passat, jo crec que des de primera hora fins a última hora del dia junts. Llavors, fas incís amb aquestes dates que em semblen molt significatives de tot aquest període, però alhora també intento explicar moltes anècdotes de la vida de l'Oriol que jo he viscut amb ell, no? I que em semblen que il·lustren molt bé el personatge. No? Ell sempre diu que és demòcrata, que és republicà i que està independentista, perquè ser independentista és una qüestió conjuntural. De fet, es mor de ganes de deixar de ser independentista d'una vegada, no? Però en canvi seguirem sent republicans i seguirem sent demòcrates, no? Perquè probablement ha arribat el moment també de que el que havia estat una hegemonia nacionalista històrica a Catalunya durant moltes dècades sigui substituïda per una hegemonia republicana que impregna valors que ens semblen que són els que ens permeten connectar amb el conjunt del país. No? Nosaltres expliquem qui és l'Oriol, intentem fer arribar un missatge de l'Oriol i a més ho intentem fer com ens demana ell, que és amb una certa alegria, diguem, perquè de cops ja n'hem tingut prous, no? I el que necessita la gent és més ànim i més escalf. I avui especialment contents, i no és un tòpic de poder ser a Rubí, perquè l'Oriol sempre diu que la república l'aconseguirem el dia que siguem capaços de guanyar ciutats com Rubí. I avui, afortunadament, per primera vegada, això és possible. L'Oriol precisament fa una estona he parlat amb ell i em deia, diu, faig 50 anys l'11 d'abril, digue-li amb el Xavi que el millor regal que em pots fer és guanyar Rubí. Aquest llibre té una connotació especial i segur que jo animo a tots els rubinencs a poder-ho també conèixer, molts d'ells perquè van participar activament en la preparació i activament també el dia 1 d'octubre i que també volen que aquest país i aquesta ciutat dintre d'aquest país sigui lliure i es governi a través dels valors republicans. I per tant avui fem aquesta presentació una més arreu del país i creiem que és la manera de seguir endavant, de seguir lluitant, de seguir explicant a tothom que això va més enllà de si ets independentista o no, això va de democràcia i això va de tenir un país per tothom, igualitari, amb justícia social i amb oportunitats per tothom.